no hi ha cap política pública que pugui considerar-se bona que no pregunti la gent, que no s'interpel·li amb la gent. I això avui vosaltres ho heu mostrat amb un exemple molt clar i molt gràfic. Hem fet una exposició que et fa pensar, que t'apunta direccions diverses però molt potents, que parla de les competències tècniques, de les no tècniques, però també parla del futur i que la vida ja no serà com l'havien viscut els nostres pares o els nostres avis, no? Que molts d'ells s'entraven doncs, als 100 anys a treballar a una empresa i als 65 es jubilaven. Amics, amigues, sobretot els més joves, això s'ha acabat. Doncs això, sobretot pels més joves que avui sou aquí, és l'exemple clau del que ha de ser el vostre futur, la vostra vida i també els que som ja més veterans, que també tenim molt clar que el futur passa per interpel·lar-nos, per fer-nos preguntes, per autoanalitzar-nos i, sobretot, per no rendir-nos mai. Nosaltres volem ser com la Pilar Soler, volem ser com el Narcís Rojas i espero que amb aquesta exposició siguem capaços d'explicar que el futur pot ser millor si som capaços de rendir-nos mai. Moltes gràcies a tots. Jo us explicaré bàsicament per què fem una exposició. Perquè la Diputació de Barcelona inaugura una exposició sobre un concepte com és el transitar. La nostra feina és treballar per l'èxit educatiu. Intentar ajudar en tot allò que puguem a tots els ajuntaments, a les entitats que col·laboren als ajuntaments, en els centres que depenen dels ajuntaments, en els centres que col·laboren en els ajuntaments, perquè les persones que circulen, que tenen el seu itinerari educatiu per aquests centres, per aquests serveis, per aquests recursos, puguin aconseguir l'èxit escolar, perquè treballem en positiu. I l'èxit escolar és una part, però no és tota. Tradicionalment s'ha parlat d'èxit escolar. Nosaltres fa un temps que parlem d'èxit educatiu. De l'èxit educatiu de les persones, que va molt més enllà dels resultats acadèmics, que va molt més enllà de l'etapa obligatòria, que de fet és un itinerari al llarg i ample de la vida que és impossible de deslligar del nostre itinerari vital. Per tant, en aquest treball cap a l'èxit educatiu és imprescindible, com molt bé explicaven ara aquí, la connexió. Sabem que les connexions funcionen, que la connexió entre aquests nodes de la xarxa són imprescindibles per garantir l'èxit educatiu. I una de les parts imprescindibles de l'èxit educatiu, i aquí ja sí que arribo a l'exposició, és l'orientació. Per tant, també, o sigui, és una forma creativa molt diferent, molt experimental, innovadora, de plantejar un tema que realment doncs, és essencial a la vida de les persones. Comença sent-ho la vida dels joves, perquè és la primera etapa on hem de decidir alguna cosa, no?, però que després ho va sent doncs, al llarg de tota la vida. I per tant, aquesta forma de fer-ho a través d'aquesta casa, que com deien bé ells, ens ancla, però també ens té els espais oberts, no? De manera que puguem introduir, incorporar totes aquelles coses que ens anem trobant en el camí i que l'experiència vital doncs, acaba portant-nos. Bueno, pues aquesta exposició que va sobre la idea de transitar i de com ens podem orientar en aquest món canviant. El concepte neix de que ens fan una demanda de dir munteu una exposició que vagi sobre l'orientació i nosaltres comencem a entrar en el tema de l'orientació. El que trobem és que es fan moltes coses, però sempre quan hi ha moments decisius a la vida, però que l'orientació ha de ser una cosa que hem de viure com amb més relax i més calma i que tots ho necessitem. I a partir aquí generem aquest concepte. Una mica el concepte està basat en la idea de l'individu com a casa, per tant el ser humà com a casa, la casa que té la seva part de golfa, que és la part dels somnis, la realitat, que és on et trobes ara, i els malestars no psicològics, sinó aquell malestar del desajust entre on estàs ara i el somni. Aquesta idea de ser humà que s'equilibra i una mica troba el sentit intern de cap a on vol anar, començaria amb aquest trajecte que es desplega per aquí amb molts panells, que ara us explicarem, i que veureu que també tenim portes i finestres com per reforçar la idea de casa, que nosaltres som una casa. Quan la gerència d'educació, de serveis d'educació, ens va fer l'encàrrec, havia la voluntat de fer una exposició una mica, no la típica exposició, que podies trobar sobre orientació, que el més corrent seria, vaig exposar quina és l'oferta per poder-me orientar. Però des del primer moment vam voler fer una cosa molt més
innovadora i molt més i diferent, més creativa. Una de les primeres coses que vam fer va ser treballar de forma participativa i col·laborativa. Aleshores vam constituir un equip d'art de 20 joves que acabaven els estudis d'art i disseny, que s'estaven orientant, i amb ells vam anar pel territori de 4 municipis fent participar gent de la població. I de manera que tots els continguts que estan aquí exposats han nascut d'aquest procés de participació a tres bandes, el que és l'equip de gerència, el que és l'equip d'art i el que és l'equip de territori. Tots aquests plafons estan il·lustrats per joves il·lustradors, les fotos estan plenes de testimonis de gent del territori, i creiem que aquest és un dels punts forts, perquè recullen tot tipus de realitats. No només gent que, com deia la Gemma, doncs que està en un moment de transició, que ha de triar si estudiar, treballar i què fer, sinó amb un concepte molt més holístic, no?